Sabies que Ronçana Comerç Actiu va aparèixer a l'octubre del 2005? Va néixer de la mà de l'Ajuntament, que en aquells moments hi havia l'Enric Barbany, en què ens van demanar que ens ajuntéssim als comerços per poder fer una associació de comerciants i poder donar valor al poble i ajudar amb el comerç i amb altres coses com la cultura o totes les coses que fem a Ronçana Comerç Actiu, que participem en molts espais de Santa Eulàlia.